Tenim el deure d'evitar abusos com l'augment desproporcionat del cost del lloguer al cap només de 3 anys de contracte, que contribueixen a l'expulsió, com vostè deia, del veïnat i a l'ús no residencial dels immobles. La nostra voluntat és superar una legislació estatal a la promoció i protecció del lloguer. Entre d'altres aspectes, la fiança i les garanties addicionals, dipòsit o aval bancari, que es poden exigir en aquests moments a l'arrendatari, és en total de 3 mesos de lloguer, ens sembla també excessiu, i apostem per reduir-ho. No compartim que els arrendataris puguin renunciar al dret d'adquisició preferent en cas de venda de l'habitatge. I en cinquè lloc, els mecanismes previstos per acreditar l'estat en el que es troba l'immoble són absolutament anacrònics i cal anar més enllà de l'índex de referència de preus de lloguer. La norma que estem preparant ha de facultar, ha de permetre al departament competent en matèria d'habitatge i en el seu cas també als ens locals perquè puguin limitar el preu de lloguer. Només així podrem fer front a l'augment desproporcionat del lloguer.